Acció Ecologista Agro està fent una crida a la societat perquè els ajuden a comprar la muntanyeta de la Ràpita, un mirador privilegiat de la Marjal d'Almenara a la Plana Baixa. Necessiten 35.000 euros per salvar la desaparició d'esta marjal. La muntanyeta de la Ràpita és un turonet humil de 30 metres d'alçària, però alhora un mirador únic des d'on albirar la Marjal cap a la Plana Baixa i el Camp de Morvedre. És un milagre que no estigui urbanitzat a 3 quilòmetres de les platges, que estan ja totes plenes. Té davant una albufera, una marjal impressionant, que va des del riu Palància al riu Belcaire, i perquè baix dels peus nostres està precisament tota l'aigua que alimenta la marjal. Acció Ecologista Agro necessita uns 35.000 euros per a comprar la muntanyeta i ja quasi ho ha aconseguit. Sí que han fet un crowdfunding, que se diu ara, però de proximitat i de carinyo. És a dir, directament un compte corrent d'Acció Ecologista Agro. De moment ja tenim 32.000, però si se'n passem, que no patisca la gent, que els posarem en bon lloc. Que n'hi ha més d'un i més de dos i més de 3 ullals que valdria la pena tindre-los com a propietat pública. Fa uns 30 anys que Acció Ecologista Agro es va entestar a salvar de la desaparició esta marjal, la segona més gran de les comarques del nord. Des d'aleshores no ha deixat de comprar-ne trossets importants amb l'ajuda de la societat. I ara la muntanyeta de la Ràpita, per a convertir-la en un observatori de gran valor històric, ecològic i cultural.